A l'emparo de Torrent és la campanya que ha posat en marxa el Partit Popular de Torrent, a l'emparo folgador al cap per tal de millorar la situació de Torrent. Parlem de neteja, parlem de seguretat, però sobretot parlem d'eixes millores. Amparo folgador, bon dia. Molt bon dia. A l'emparo de Torrent bueno, de Torrent és una proposta que sorgís de, dels propis ciutadans, els ciutadans de Torrent que, que al voltant d'aixes visites que m'han fet en el despatx al carrer t'han anat dient que necessiten algú que realment i un partit que transforme la societat de Torrent en el sentit de que necessita millores i una baixada d'impostos reals, necessita que se li defenga com a gran ciutat que són, necessitem els torrentins eh, abandonar aquesta imatge que tenien dels últimes setmanes i dels últims mesos de ser una ciutat insegura i necessitem que Torrent se veix i és en positiu. Jo crec que el potencial de la ciutat de Torrent, el Partit Popular i, i en concret jo, te, cre, crec que tantessem en els meus ciutadans eh, en el potencial que tenim Torrent i la necessitat de ser visibles i de ser punt, veu i llum de la comarca i de la comunitat que no podem mantenir aquesta situació d'estar apagats i d'estar en negatiu. S'estan visquent polítiques quasi, quasi dels anys 80 i notem que és un projecte, l'actual, el que està en funcionament per part de Jesús Ros i del seu govern, cansat, que no escolta la gent, que no fa polítiques per treballar per la gent, i això es tradueix en una sensació que real d'inseguritat, d'un excés d'impostos, de falta de neteja, de falta d'actuació en els barris i les urbanitzacions, i que al final és, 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 tot el ciutadà l'altre que te demana és, eh, bé, bueno, ahir vull que estigueu, ahir heu estat sempre, i ahir volem que estigueu en el 2023. Aquesta campanya s'ha dividit en quatre vessants la presentarem en quatre vessants importants, en quatre línies importants, que possiblement al llarg del temps s'aniran traduint en nosaltres més, però aquestes quatre primeres són els eh, quatre punts que, que barri a barri que m'han amenejant, si inclús en les reunions que han tingut en els Consells de Barri, ens han traslladat sempre els veïns. Eh, tots partixen de la base de que això és una necessitat que es genera en el seu entorn, en el seu barri, en el seu carrer, però és una realitat, jo sempre dic, desgraciadament és en tot el poble, desgraciadament en tot el poble necessita una baixada d'impostos i necessita que realment s'abaixi la contribució, s'abaixi l'IAE, s'abaixi l'ICIO, s'abaixi l'impost de vehicles de tracció mecànica, torni a treballar la subvenció recicla a la subven en, en el rebut de l'auia, que estem patint tots els, els torrentins. Necessitem que realment n'hi ha cap més seguretat al carrer, perquè se va eliminar la policia de barri per part de Jesús Ros en l'any 2015 i la plantilla estem en menys del 30% d'efectius de policia local. És complicat, per no dir difícil, eh, que moltes vegades puguen acudir allà on se li demana. Eh, necessitem reforçar aquestes plantilles i necessitem que tornen, si fa falta, a través de comissió de serveis a, a la ciutat de Torrent. Necessitem que se faci aquesta actuació en el Vedat, com a zona boscosa, però també en la, la resta d'urbanitzacions, perquè Torrent té un gran terme municipal i una gran riqueza mediambiental que en aquests moments no s'està ni cuidant, ni preservant, ni ficant en valor. Ninguna de les tres coses. I per últim, el eh, que sempre te demanen la gent de Torrent és que el meu carrer està molt brut, és que el meu carrer està molt abandonat. I és real torrent està brut, està abandonat, eh, no n'hi ha prou suficient neteja, eh, s'elimina la proposta i l'opció de fer l'ADN i que se replegaren les deposicions dels gossets i que, a més a més, això era una mesura que evitava que hi haguera l'abandono dels animals de companyia, però a més a més, la gent de Torrent diu, és que en els meus diners, en els diners que m'han tret a mi, en més de 36% que no se gasta del pressupost municipal i que d'ahir rere any se torna a repetir la mateixa inversió perquè no s'ha fet, el que s'està fent és comprar edificis. Que la gent diu, i això per què és? Doncs pues no ho sabem. Però bueno, tenim un monopoli, això sí. sí. Gracias, gracias, Amparo. Muchas gracias. Al Amparo de Torrentes, la campaña que puso en marcha el Partido Popular per tal, per tal de mejorar la situación de la ciudad.